en la línia que nosaltres començàvem, no existiria. Hauria continuat la inèrcia anterior cap a la castellanització total. L'arribada de la democràcia i els continus reconeixements obren a Fuster les portes de la Universitat de València. El 1982 fracassa una tentativa per nomenar-lo catedràtic extraordinari. A l'any següent és contractat per ensenyar història social de la llengua en cursos de doctorat. El primer dia va iniciar parlant del segle XVI i, clar, com a testimoni d'adhesió a la figura de Fuster va tindre la classe pleníssima de gent, no solament alumnes del doctorat, sinó de la universitat i de fora de la universitat. Va ser un acte d'adhesió a Fuster. Estava content com un nen amb sabates noves, és a dir, a l'Autònoma, que som molt moderns, doncs allà no ens posem toga ni res de tot això, ho fem tot molt auster i molt distant, no? I vaig veure que li agradava, però a Barcelona, que li van posar una toga, i en aquell disc estava encantat. I jo tenia la ingènua idea de que un senyor que és doctor honoris causa per dues universitats, ja el farem catedràtic. Perquè, esclar, el doctor honoris causa el fas amb algú que ja ha arribat al capdamunt del currículum, i ell no tenia el doctorat. Doncs aleshores se li va haver de dir, Joan, si vols que em catedràtic has de fer el doctorat. Diu, Joan no va fer el doctorat, no? Va fer una tesi doctoral, que té molt de mèrit. En comptes d'optar a un reconeixement per treballs publicats, Fuster decidís presentar una tesi original sobre un manuscrit de la regla del convent de dones de Sant Josep de València. Era un deute que la societat valenciana, que aquesta vegada va pagar a través de la Universitat Valenciana, amb un dels seus més grans escriptors i home cívic. Finalment, el 1986 es presenta a una oposició per a una càtedra que assolís per unanimitat el tribunal. Un acte en què tot el tribunal va baixar de la taula per posar-se a la mateixa altura que Fuster i va ser una conversa rodejada d'amics i de companys. Però que ell valorava coses que segurament no s'havien produït des de feia segles a la universitat. I aleshores ell dia que la primera vegada, que va rebre la nòmina seva a casa, la nòmina del paper que justificava l'ingrés, doncs que estava tot en català. Això és el que ell va sobtar, com a una fita, com una fita de normalitat. A poc, abandona les col·laboracions de premsa, ja que la docència universitària li assegura per primera vegada uns ingressos regulars. Decebut per l'evolució que havia adoptat la política valenciana i per alguns atacs vinguts d'on ell no esperava, opta pel silenci públic. Una xiqueta se li acosta i diu, escolta, fa vostè mala cara, que està cansat, diu, no, estic vell. I això era el Fuster, tan directe, que una xiqueta que estava preocupada per això, ell li contesta de l'altra manera. Aquestes coses te marquen, però te marquen per tota la vida. Des del punt de vista literari, va dir, això s'ha acabat, això ja no. Però no s'ha acabat perquè ell no pogués donar més de si, sinó que s'ha acabat, jo crec que hi ha un poc decebut. El Fuster estava ja realment sense ganes de problemes. I això era el Fuster que es retira. Alguns trets que jo tenia de jove se li accentuen, el sedentarisme, o no voler sortir de casa, aquest desordre domèstic propi de que no té família, i tot això s'acumula. I sobretot, jo crec molt, que ell es troba en una situació adversa i que sobretot que no compleix, que tot el seu esforç queda limitat. No té la recompensa, o no té el fruit, millor dit, el fruit que ell s'esperava, que ens esperàvem.
A principis dels 90, Fuster trenca amb el seu silenci públic mitjançant una sèrie d'entrevistes. El 25 d'abril de 1992, Fuster conferencia sobre el seu amic Josep Pla a Bellreguard. És el seu darrer acte públic. Per tancar aquesta desllavessada excursió en el passat, aquella frase que em va dir un dia, diu, vostè menja poc i és antipàtic. No serà un bon polític. No tinc la pretensió de ser un bon polític. Ja si ho teniu. I ho acaba de demostrar. Gràcies. Lo que sé és lo que hi ha. I lo que hi ha és que fumava, bevia i ha creat l'obra que ha creat. Bueno, doncs no està mal, no està gens mal. Haurà tingut influència el tabac, haurà tingut la beguda. Doncs jo crec que sí, el tabac, la beguda, esta casa, els amics que entraven, en fi, la política que s'ha fet, jo crec que tot ha tingut en certa manera i que vas a llevar-li. Ell deia, per cert, que ja havia viscut 70 anys i ja estava bé, ja n'hi havia prou. Com si fos, diríem, una obra teatral o una conversa, dir, bé, ja n'hi ha prou, ara me'n vaig. Campanades, amors. Què queda de Fuster? Una gran obra, importantíssima. I, per tant, ha fracassat Fuster? No ha fracassat. Ni políticament ha fracassat. Els que han fracassat són els polítics. Ell no ha fracassat. Ell ha fet un plantejament i els polítics no l'han assumit. I creien que això era extremista i que això no han fet una labor de pedagogia. Però, a part de quedar-nos això, el que crec que queda és un poc de mala consciència. Una mala consciència perquè Fuster està ahí, present. És una referència, és un referent inexcusable, no tenim més remei que referir-se a Fuster. Cal, per damunt de tot, amb tot el rigor, però també amb tota la consistència, vindicar una vegada més que poques persones hi ha hagut en aquest país d'una integritat moral tan incorruptible com la de Joan Fuster. Un dels grans, ha estat un dels grans sostenidors, dels que han aguantat, diguem-ne, la llengua i la cultura catalana i la capacitat, jo crec que el País Valencià clarament, però aquí també, i molt clarament, d'atrevir-se a pensar i a dir coses que ens permetien, diguem-ne, obrir horitzons. Podem criticar-li moltes coses. El que passa és que el bagatge de totes les aportacions que fa pesa infinitament més que els errors que puga haver tingut. Continuem tenint la necessitat de parlar de Fuster. Continuem interrogant-nos. Continuem incitant a lectures diverses de la seva obra. Jo diria fins i tot de la seva vida. És un clàssic, o, si vols, les seves idees seran un clàssic en la mesura que continuen mantenint el seu vigor i el seu interès. I en aquest aspecte Fuster no està superat. Hi ha una diferència entre això de la dictadura i això que diuen ara democràcia. Sota la dictadura tots eren víctimes. Que hi havia un senyor que manava i... Ara tots són culpables, perquè depèn de nosaltres.